L'essencial d'una tragèdia és el sisè acte, els morts ressuscitant del batallar de l'escenari. Per a mi, l'essencial d'una tragèdia és el sisè acte, els morts ressuscitant de la batalla de l'escenari. Els retocs de perruques i vestits, el punyal que s'arrenca del pit, la soga que es desfà del coll, i els morts sumant-se en filera dels vius de cara al públic. Els actors saludant, un per un. La mà blanca sobre el cor ferit, la reverència de la suïcida, l'agraïda inclinació del cap tallat, i després saludant tots alhora, la ira oferint el braç a la tendresa, la víctima mirant extasiada els ulls del seu botxí, el rebel acompanyant el tirà sense rancúnia, l'eternitat trepitjada amb la punta d'un botí daurat, les moralines dissipant-se amb les ales d'un barret, la incorregible disposició a tornar a començar a partir de demà. I l'entrada en fila índia dels morts molt abans, el tercer acte, el quart, l'entreacte, el retorn miraculós dels desapareguts sense rastre. Pensar que entre cametes han esperat pacientment, sense treure's el vestuari ni tan sols el maquillatge, em commou més que els monòlegs d'una tragèdia. Però el que trobo veritablement solemne és la baixada del taló i el que es continua veient a través d'una petita escletxa. Aquí una mà es precipita cap a una flor, allà una altra mà recull una espasa caiguda, i aleshores de cop una tercera mà, una mà invisible, compleix amb el seu propòsit. I llavors sí. Llavors sento amb un nus a l'hora.